We were young, life was filled with joy and happiness. But the golden days of summer flew away. And the autumn leaves came falling softly on the withered lawn. Like the throbbing of this lonely heart you left tomorrow. Ses cançons d'estiu, es guateques, es concerts, la música se va convertir en una eina de promoció turística. I Menorca, amb un escenari, amb un plató o bons grups de música famosos, hi havien aprofitat seus llocs per convertir-los en escenografia dels seus videoclips. Heu vist el clip de Phil Trim cantant de pop trops? I encara més. Coneixeu aquesta cançó de Rafael Acarrà? Para ser bien el amor hay que venir al sur. Otro más bueno.